Hola, benvinguts a la Meteo de Tossa TV, la televisió local de Tossa de Mar. La fibra tossenca, Fiber Tossa, patrocina el temps. La darrera setmana de la tardor ha estat variada de meteorologia, però bàsicament tranquil·la i amb certa bonança, temperatures una mica més altes del que seria habitual per l'època. I és que les màximes aquests dies han oscil·lat entre els 11 i els 14 graus i les mínimes s'han quedat entre els 3 i els 8 graus. Ha estat una setmana dominada pels intervals de núvols que ens han deixat algunes precipitacions febles que no han passat massa dels 5 litres per metre quadrat. I aquesta setmana, el primer de l'hivern que va arribar el dimecres dia 21, tindrem encara meteo de tardor, amb moltes estones de sol, però també amb la presència d'alguns intervals de núvols prims. Núvols que no deixaran precipitacions. Doncs la pluja es quedarà ben lluny de nosaltres, així que tindrem cada setmana de Nadal molt tranquil, força assolellat i amb temperatures més suaus per aquesta època. Així que dissabte serà una jornada amb prou sol, però també tindrem estonetes de núvols prims que enteranyeriran una miqueta al cel. Les temperatures seran fresques, tindrem 13 graus de màxima, 5 de mínima, i el diumenge serà un dia molt similar. Les temperatures, però, es quedaran una mica més contingudes. Tindrem valors de 5 graus de mínima i 12 de màxima, serà de moment un hivern suau. I la mar estarà tranquil·la, però en alguns moments poden arribar a la costa onades de metre i mig, reflex de les onades de 4 metres que hi haurà més mar endins. La temperatura de l'aigua estarà al voltant dels 14 a 15 graus. El vent serà més intens, sobretot a la costa, en cops de fins a 40 km per hora. Bufarà de nord i nord-oest el divendres i el dissabte i de sud-oest el diumenge. Durant la setmana vinent es mantindran aquestes temperatures fresques, però encara prou suaus per haver començat l'hivern. Tindrem màximes d'entre 12 a 13 graus, mínimes al voltant dels 3 a 5 graus i en principi no esperem precipitacions importants. I avui deixarem amb aquesta fotografia de la posta de sol a Tossa de Mar. És una imatge de Lluís Amat. Recordeu que podeu enviar-nos les vostres fotografies, comentaris i suggeriments a meteo@tossatv.com. Que passeu un gran cap de setmana i un molt bon Nadal. Salut! A Fibertossa utilitzem la nostra pròpia xarxa de fibra amb velocitats de fins a 1.000 megasimètrics. L'Ajuntament, TV Tossa, hotels, restaurants, comerços, youtubers i influencers ja gaudeixen de l'alta velocitat de la fibra. Disposem de fibra per segones, residències, per a càmeres de vigilància connectades les 24 hores. Consulta si tens cobertura i contracta ja a partir de només 5 euros al mes. Fibertossa, la fibra tossenca ja és aquí.